posició que apostem per una Espanya federal. Apostem per una Espanya federal, per una Europa federal, per un món federal. Entenem que les Nacions Unides haurien de ser un organisme amb més poder, que la Unió Europea hauria d'haver un govern més social, un govern amb una orientació més social, i que Espanya hauria de ser més federal. El problema és que a Espanya hi ha pocs federalistes. Està Esquerra Unida a Espanya, i a Catalunya estem Esquerra Unida i nosaltres, i hi ha alguns altres exemples. Tot i així, a Iniciativa hi ha gent també, hi ha un sector de gent que és sobiranista. Per tant, que si hi hagués una opció per votar un referèndum, doncs potser votaria l'independència. Majoritàriament, nosaltres no creiem que sigui ni la solució de Catalunya, la independència. Entenem que hi ha una interrelació, que cal ser solidari i que per tant tenim aquest concepte de l'agermanament entre pobles i ciutats, i per tant tenim aquest concepte de